instituts més difícils que estan considerats com a territori. Com que no és el mateix dir-ho que viure-ho, em passaré 21 dies com a alumne de Joan Alcover estudiant segon de batxiller. Comença l'experiència. Alone. Vaig a vestir-me. Ja estic. Anem a berenar. En el pati, on hi ha un moment de descans per als alumnes, a la plaça del Tub es reuneixen tant alumnes de Joan Alcover com alumnes de Ramon Llull. Hi ha diversos grups i cada dia lluitem per aconseguir un ball. El millor moment del dia. Fa un pot de fred, I avui tinc examen de dibuix tècnic. M'he aixecat a les 5:30 per començar a repassar que tinc avui un examen de filosofia i és molt difícil. Aquesta vida d'estudiant és molt dura. Són la 1 de la matinada i estic repassant per l'examen que tinc demà de química. Ara estic amb una de les alumnes que m'acompanyaran durant aquesta experiència. Elena, quina quinta valoració sobre que estàs vivint en el segon de batxiller de Joan Alcover? Pues molta feina, tot molt dur i nada. Però diuen que segon de batxiller és molt difícil a Joan Alcover, però val la pena venir per les amistats que se fan aquí. Segon de batxiller és una etapa molt difícil, que hem de passar tots, però trobo que val la pena viure aquesta experiència per després poder entrar a la universitat i tenir tot un bon futur. I trobo que molta gent, a més de fer FP i altres coses, hauria d'aprendre a fer batxiller, perquè és molt important per aquesta vida, i més a més, ara com està en una societat, com pot arribar a ser. La segona batxiller és que és molt dur, ja m'havia d'anar preparant el meu germà gran, després de la seva activitat, sabeu que reconeixen aquest suport, que m'ha de provar un pot elevat, molt bé, per això val la pena fer aquest suport. Ara que t'esclati, m'anarà a la biblioteca familiar. Per fi he acabat el examen, ara toca dormir. Ja hem donat les notes i ara queda tot el projecte i després a tornar a la rutina.